I hem volgut recordar en el programa d'avui alguns dels temes que vam fer aquí en l'Olongurs de fa 40 anys. I farem ara, a continuació, el primer tema en què s'obria un tema instrumental amb el que s'obria aquest magnífic espectacle ideat i dirigit pel Pep Montañés. El títol del tema aquest amb el qual començàvem amb l'Olongurs és Sugarfoot Stomp. Altres temes que interpretàvem en aquesta obra.